La pandèmia es desboca a Reus i a la resta de Catalunya. Aquest dilluns cada positiu contagia el coronavirus a més de 3 persones. És la dada més elevada registrada des de l'inici de la pandèmia. A partir del setembre, l'Ajuntament de Reus engegarà el procés participatiu que ha de culminar amb un canvi urbanístic al barri del Carrilet. De moment estan previstes 5 grans línies d'actuació. Els botiguers esperen que la temporada d'estiu vingui acompanyada d'un increment de venda respecte a l'any passat. De moment, el primer cap de setmana de rebaixes tanca amb sensacions agredolces. I tercera derrota dels Dragons, de nou a casa. Aquest dissabte han caigut contra l'Hamburg en un duel marcat per l'encert dels alemanys amb el xut entre pals. La victòria es continua resistint als Dragons. Benvinguts a Notícies. El coronavirus està desbocat a Catalunya i també ho està a Reus. Fa dies que els anem explicant que les dades han experimentat un repunt sense precedents. Les vacunes són les que estan salvant de moment els hospitals de caure en una situació de col·lapse. Però ara, els que s'estan començant a col·lapsar són els CAPs. Cada dia més persones s'adrecen a urgències amb simptomatologia lleu de coronavirus o també perquè són contactes estrets de positius i volen fer-se una PCR. I les dades corroboren tot això que els estem dient. L'índex de rebrot a Reus ja frega els 900 punts i a tot Catalunya els 1.000. Aquesta passada setmana els registres estaven lleugerament per sobre dels 100 punts. Ara bé, el gran problema el tenim a l'RT, la velocitat de transmissió del virus, que se situa en el cas de Reus per sobre dels 3,2 punts. I això vol dir que la propagació de la pandèmia es multiplica per 3 cada dia. Una autèntica animalada que no l'havien vist mai abans en una ciutat de 100.000 habitants. La mitjana catalana, de fet, està fregant també els 3 punts, el que evidencia que la situació és crítica arreu del país. I com dèiem, són les vacunes les que mantenen a ratlla els ingressos hospitalaris. Ara bé, si la setmana passada parlàvem d'un ingressat al Sant Joan, aquest dilluns parlem ja de 5 persones a l'hospital. Les morts per Covid es mantenen, això sí, estancades a casa nostra gràcies al procés de vacunació, un subministrament de dosis que, com cada cap de setmana, s'ha vist frenat, però en aquest cas no tant com altres cops. I això ha permès que aquesta setmana hagi estat de rècord a Catalunya, amb més de 720.000 vacunes administrades. A Reus, aquest cap de setmana, se n'han posat unes 2.000 de vacunes. Entre primeres, aquesta quarantena que veuen, són de diumenge, i segones dosis. Doncs bé, tot i aquesta evidència que les vacunes són un avantatge important per lluitar contra la Covid, encara hi ha gent que continua fent campanya en contra de la vacunació. A Riudoms, per posar un exemple, han aparegut pintades negacionistes al centre d'atenció primària. El cap de Riudoms ha despertat aquest dilluns amb pintades negacionistes a la façana i els missatges «Els nens no es toquen i les vacunes maten». La CUP de Riudoms s'ha fet ressò sobre aquests fets vandàlics i ho ha publicat a les xarxes defensant la vacunació massiva. L'Àrea Bàsica de Salut és un dels centres on els riudomencs poden demanar cita per accedir a la vacunació, que es du a terme a les escoles velles. El missatge negacionista es posiciona en contra de la vacunació infantil en un moment en què s'ha obert la franja d'edat de 16 a 29 anys. Es tracta d'una pintada que ocupa gran part de la paret del CAP al carrer de la Sardana i diversos riudomencs s'han pronunciat sobre aquest fet vandàlic. Esto no lo veo bien, que hagan estas cosas pintar, pero esto de las vacunas yo creo que esto para todo el mundo creo que le irá bien. No sé, los niños no se tocan, vacunas matan, per mi no significa res. Si el que volen donar a entendre és que les vacunes als nens els poden fer una reacció o que els pot portar problemes, això és una cosa que fins ara encara no s'ha pogut demostrar, perquè encara no estan ni vacunats. Hi ha partits aquí del poble que estan en contra de que a molts llocs s'estan vacunant i aquí al poble no hi ha manera de que ens donin ninguna opció de, ni a Tarragona ni a Reus. És com que ens donen llargues i no volen saber res. Me parece que todo mundo tiene derecho a expresarse, a decir lo que le parezca, pero no me parece el lugar más idóneo que lo dibujen o que lo estén pintando en las instal·lacions d'algo que és de tots. La coordinació de l'Àrea Bàsica de Salut ha preferit no pronunciar-se al respecte, però la majoria de riudomencs considera que les pintades són inapropiades. Aquestes pintades, que ocupen la façana davantera del CAP, es posicionen en contra de la vacuna, en un context en què la vacunació és clau per frenar la pandèmia. Per cert, que aquesta tarda el Departament de Salut ha obert la vacunació massiva, de forma circumstancial, al centre de Camp Clar, a l'anella del Mediterrani. Segons informen fonts oficials, a partir de les 4, tothom major de 40 anys que vulgui podrà anar a vacunar-se amb la vacuna de Janssen, perquè han sobrat
hores de vacunació. De totes maneres, es demana a aquelles persones que hi vulguin anar que concertin una hora a través de l'aplicatiu pertinent a la web del Departament de Salut. Però, com diem, repetim, aquesta tarda a l'Anella del Mediterrani, a Tarragona, vacunació massiva amb Janssen per a aquelles persones majors de 40 anys. Obrim plana municipal a Reus. La zona del Carrilet patirà una gran transformació urbanística a partir de l'any 2023. Entre els principals projectes s'hi troba la construcció d'un albert residència, la creació d'un nou equipament cultural i la remodelació física de l'estació d'autobusos. Per acabar de detallar aquesta transformació, el consistori engegarà a partir d'aquest setembre un procés participatiu. Amb el propòsit de millorar la connectivitat i donar més vida a la zona sud de la ciutat, l'Ajuntament de Reus posa en marxa la transformació de l'àrea del Carrilet, un projecte que pretén generar una nova centralitat al sud de Reus. En aquesta primera fase de redacció, que compta amb una partida de 800.000 euros, ja s'ha posat sobre la taula diverses actuacions. Creiem que és bo que el Carrilet atregui joventut, vida vinculada amb el jovent, i per això un dels equipaments que planteja el govern de fer en aquella zona és un alberg residència. Un equipament que durant el curs escolar funcioni de residència per a estudiants i que, sobretot, de cara als caps de setmana i de cara al període, diguéssim, estival, vacacional, doncs estigui més adreçat a famílies i que sigui un alberg familiar, vale? Amb famílies, sobretot, que hi tinguin canalla petita. També es planteja una important remodelació física a l'estació de busos, si així s'acorda amb la Generalitat, que n'és la titular. Es vol també crear un nou equipament cultural i espais de coworking vinculats amb el jovent. I plantegem convertir el Carrilet en un nou pol d'atracció, una transformació urbana que implica també repensar tota la zona del Carrilet, implica generar una nova centralitat en el Carrilet, l'estació d'autobusos, amb les iglesias, la futura estació de Vallescens. Per detallar aquests plantejaments inicials, la ciutadania podrà dir la seva a través d'un procés participatiu que es posarà en marxa a partir del setembre. I d'un projecte a molt llarg termini que s'ha presentat aquest dilluns a un altre que s'ha acabat aquestes darreres setmanes. I, de fet, aquest diumenge s'ha donat el tret de sortida ja a l'obertura del passeig de la Boca de la Mina. Un centenar de persones han visitat la zona, que ha rebut una reforma integral. Part de les millores, incloses en una segona fase, encara estan, però, en procés i s'inauguraran aquesta propera tardor. El projecte total està pressupostat amb més de 3 milions d'euros, finançat en un 50% per Europa. Una passejada amb les autoritats, tècnics, municipals i veïns ha permès conèixer de primera mà les obres que s'han dut a terme al passeig de la Boca de la Mina, que aquest diumenge s'ha obert oficialment a la ciutadania. Al llarg del recorregut, que s'ha complementat amb estructures per recordar la importància de les bòbiles a Reus al segle passat, s'han instal·lat panells informatius que consten d'un codi QR per conèixer més detalls del valor natural, patrimonial i històric de la zona. En general, he de dir que el passeig de la Boca de la Mina agrada a tothom, i crec que ha quedat molt bonic. Tot el passeig té una línia de totxo vermell, sí, que és el que fa recordar aquesta ciutat del segle passat, en què les bòbiles, diguem, llavors fàbriques de totxo i d'elements de construcció, doncs hi havia a la ciutat. La millora del passeig ha inclòs treballs en el drenatge, la il·luminació i la seguretat. El projecte es complementa amb el Parc de les Olors, que es manté tancat per consolidar la plantació d'espècies vegetals, i el Parc Agrari, que està inclòs en la segona fase d'obres i que va avançant a bon ritme. Els treballs de remodelació finalitzaran la propera tardor. De moment, però, i amb motiu de l'obertura del passeig, s'han dissenyat tres noves rutes saludables, que es promocionaran durant aquesta setmana amb un punt d'informació que s'instal·larà a la plaça Maria Àngels Oller. Des del consistori s'ha demanat als visitants que siguin respectuosos amb l'espai i el cuidin. El manteniment de la Boca de la Mina costarà entre 50 i 60.000 euros anuals. I finalitza el primer cap de setmana de rebaixes d'estiu i a Reus les vendes han estat més baixes del que es preveia inicialment. Una bona temporada primaveral, la vinguda del bon temps i l'obertura de mesures per la pandèmia han atenuat les compres de roba i també de calçat.
Primer cap de setmana de les rebaixes d'estiu a la ciutat de Reus, on les altes temperatures i el bon temps han atenuat les compres estivals. El passat dissabte va concentrar el màxim volum de clients i, tot i que diumenge era dia d'obertura permesa, les compres van ser més lleus. Hi ha hagut afluència de gent els primers dies a les botigues. Si més no, aquest diumenge, que era un diumenge d'obertura autoritzada per les botigues, ha estat amb un seguiment una mica fluixet per ser el primer diumenge de rebaixes. Tot i així, sabem que ha estat un mes de juny bo en quant a vendes al sector de la moda i sabem que les rebaixes ara queden una mica més diluïdes perquè hi ha descomptes una miqueta tot l'any. La desescalada de les restriccions anti-Covid i la vinguda del bon temps han provocat un augment de vendes durant els mesos de primavera, que han alleugerit les compres d'aquest cap de setmana. Venim d'una primavera que ha estat bona pel sector de la moda, maig i juny. Per tant, per això potser moltes persones ja havien comprat les seves peces de roba, de moda, i per tant aquest primer diumenge de rebaixes no s'ha vist tanta afluència de gent a les botigues. Respecte a l'any passat, clar, l'any passat les restriccions eren més limitades i no podíem sortir tant, per tant sí que el sector de la moda en aquest cas ha vist una miqueta un creixement, perquè doncs ja podem sortir a sopar i podem doncs gaudir més a l'aire lliure, per tant també d'això la roba doncs se'n beneficia. Un primer cap de setmana suau, però que vol ser l'avançada d'un estiu amb bons números i amb una clientela que es decanta, cada vegada més, pel comerç local i de proximitat. Doncs amb les rebaixes arribem al punt de fer una petita pausa per a la publicitat. Tornem de seguida amb els esports i amb la cultura. Fins ara. Obrim crònica esportiva amb una nova derrota dels Dragons. Els d'Adam Rita continuen sense conèixer la victòria. En aquest cas, els Barcelona Dragons han caigut a l'estadi municipal contra l'Hamburg, sí, per 14-32. El gran encert dels alemanys en el xut entre els pals està clau perquè s'enduguessin aquesta victòria. El duel entre els Barcelona Dragons i l'Hamburg Sea Devils no podia començar de pitjor manera pels d'Adam Rita. Amb prou feines havien passat 5 minuts del partit i John Cruz va notar el primer touchdown pels visitants, un touchdown que va anar acompanyat d'un field goal de Philip Andersen. Sense que els Dragons poguessin reaccionar, dos xuts entre pals d'Andersen van situar el 0-13 al final del primer quart. El segon període va començar amb un nou xut entre pals d'Andersen per augmentar l'avantatge dels Sea Devils al 0-16. Un retorn del defensive back Justin Rogers va acabar amb touchdown, després que el jugador avancés més de 40 iardes. Andersen va acompanyar amb un nou field goal, que va situar el 0-23, resultat amb el qual es va arribar al descans. Els Sea Devils van anotar el tercer touchdown de la nit a la represa, uns punts firmats pel català Adrià Botella. Andersen va sumar 3 punts més al seu compte particular, amb un nou xut entre pals. Joan Constant va ser l'autor del primer touchdown pels Dragons, després de rebre una bona passada de Zach Edwards. Un Edwards que va aconseguir una conversió per retallar les distàncies en el marcador. Nicole Lester va aprofitar una bola morta a l'end zone per anotar el touchdown, que va situar el definitiu 14-32 en el marcador. Ara, els Dragons descansaran fins al 17 de juliol, quan viatjaran fins a Alemanya per jugar contra el Frankfurt Galaxy. La creu del cap de setmana i la cara, la pedalista reusenca Ariadna Sánchez, que s'ha proclamat 2 vegades campiona d'Europa en l'europeu de pàdel disputat a Marbella. Primer ho va fer per parelles i després per equips. El binomi Sánchez-José Mari van derrotar... Sánchez-José María, volíem dir, van derrotar Victoria Iglesias i a Eli Amatriany a la final per 6-3 i 6-2 en un partit còmode pel binomi català-extremeny. Pel que fa als equips, Sánchez es va proclamar campiona d'Europa sense jugar la final, perquè les parelles González Sainz i Ortega Icardo li van donar els 2 punts necessaris al combinat estatal per emportar-se el títol contra França. ...1981, fa 40 anys que van néixer els xiquets de Reus. Inexperts d'entrada, però amb esforç i voluntat de seguida van créixer i es van fer grans com a entitat. Aquest cap de setmana han arrencat les celebracions precisament d'aquest aniversari amb un acte al Teatre Bartrina en el qual no han volgut destacar personalismes, sinó la trajectòria de tota la colla. Diversos integrants dels xiquets han rememorat moments destacats de la història de la colla i han explicat també com els van viure.
Records, emocions, anècdotes, present, futur... Una barreja que s'ha pogut viure en el primer acte d'aniversari dels 40 anys dels Xiquets de Reus. La seva trajectòria ha tingut alts i baixos, moments d'esplendor i moments de foscor, però sempre han aconseguit remuntar a base d'esforç, dedicació i valentia, o, com diuen ells, amb tossuderia. Per això han assolit fites tan importants com el memorable primer 3 de 9 en folre descarregat l'any 1996. I el moment d'aconseguir-ho ja al concurs, que a més va ser un 3 de 9 que va anar perfecte, perfecte, va haver gent que ho va definir com dels millors que s'havien fet aleshores, llavors era un castell que no estava a l'abast de gaires colles, doncs aquell moment va ser un èxit esclatant, que després, malauradament, doncs no vam saber mantenir i fins ara, últimament, no l'hem pogut recuperar, però arribar-hi va ser una feina, molta il·lusió. La colla ha tingut diferents locals d'assaig. Van començar al Bravium i van passar per Calma Graner i La Palma abans de tenir un local propi, el del carrer del Rosic, que van inaugurar l'any 1990. El moment pel que passen actualment tampoc és senzill. Recentment han pogut reprendre els assajos, però la pandèmia només els permet trobar-se en grups bombolla de 25 persones. Una de les construccions que els va quedar al tinter abans que irrompés la Covid-19 va ser descarregar el 4 de 9 en folre. Un dels reptes que tenim és descarregar el 4 de 9, que l'hem pogut carregar, però està allí, a punt de caramel el teníem ja per poder-lo descarregar. I bueno, ara hem hagut de fer aquesta aturada, però esperem aviat poder-nos-hi tornar a posar i arribar a aconseguir-ho, perquè ens ho mereixem. Afirmen que afronten el futur amb ànims i optimisme, perquè confien que amb el ritme de vacunacions actuals aviat podran recuperar l'activitat amb certa normalitat i tornar a assolir grans fites. I com no, continuar fent ciutat, fent comarca i fent país. Gerard, aigua freda precisament pels Xiquets després d'aquesta celebració del cap de setmana i amb el punt inicial ja de la celebració dels 40 aniversari. Aquest dilluns han anunciat a través de les xarxes socials que de moment paralitzen l'activitat i els assajos precisament per culpa de la pandèmia. De mica en mica, això sí, la cultura torna a estendre's per tot el territori. Ja són, de fet, diversos els actes culturals programats per aquest estiu. A Falset han presentat aquest dilluns el nou festival de pop català Garbinada Pop, que tindrà lloc del 16 de juliol al 14 d'agost. Gebre, Desousa, Reinaldo i Clara, Maria Jaume i Ferran Palau són les 5 formacions que actuaran en aquesta primera edició, un festival que es portarà a terme cada dissabte a partir de les 9 del vespre a les piscines municipals d'aquest cas de Falset. Les entrades, que rondaran els 10 euros, també inclouran una degustació dels vins i vermuts de la cooperativa de Falset. I acabem a Reus, que serà escenari, en aquest cas, d'un congrés de dansa amb una desena de ballarins professionals reconeguts internacionalment que impartiran classe i compartiran els seus coneixements en aquest primer congrés mundial de dansa jazz en format virtual, això sí, que ha nascut a la ciutat. Més de 27 hores de classes que tindran lloc a finals del mes d'agost. Els millors ballarins i professors del món de la dansa jazz participaran al Jazz World Congress, que neix a Reus de la mà de la ballarina mexicana resident a la capital del Baix Camp, Citlali Luna, en col·laboració del director escènic Jordi Vall i l'empresa Núvol Blanc, una iniciativa reusenca que acollirà de manera virtual una vintena de classes. Tenemos Jazz Broadway, de Estados Unidos con Luit, a Marina Abramova, que serà Hills Jazz, de Rússia, a Sen-Sen, de jazz contemporáneo, que es de Japón, jazz funk rico, que es de México, Amit Patel, que dará jazz fusion, Roberta Fontana, que dará modern jazz, ella es de Italia, Elani Fetzer, dará jazz lyric, que es de Brasil, Juanjo Hinojosa, latin jazz, que él es de España. El congrés també comptarà amb 3 classes teòriques relacionades amb la il·luminació d'espais escènics, la interpretació i la creació de coreografies. A més, també es farà un concurs per incentivar la creativitat dels alumnes que hauran de gravar un vídeo ballant amb una duració aproximada de 2 minuts. Els guanyadors rebran premis en efectiu. Farem la inauguració, que serà en format virtual, però la farem des del Teatre Fortuny, i la nostra intenció és que si això en el moment en què es faci presencial es pugui fer des d'aquí, ja que ha nascut aquí. Les entrades es poden adquirir a partir d'aquest dimarts a la pàgina web del Congrés. S'oferiran descomptes i preus més econòmics per a grups procedents d'escoles de dansa.
Doncs varietat de disciplines en aquest primer Congrés Mundial de Dansa Jazz a Reus el 27, 28 i 29 d'agost. Amb aquesta informació posem punt i final a aquesta edició de l'informatiu i tornem demà a les dues, que acabem de passar un molt bon dilluns. Repsol t'ofereix el temps. Calor força ratlla aquestes jornades amb valors que els costarà sobrepassar els 30 graus, tot i que no es descarten els ruixats. Demà dimarts tindrem una jornada força idèntica a la d'avui, amb un cel assolellat amb alguns intervals de núvols, però sense importància en quant a les pluges. Les temperatures seguiran sense enfilar-se molt, força càlides però sense extrems, amb temperatures amb tendència a disminuir tenuement, sobretot les màximes, en definitiva més suaus a l'espera d'una pujada del termòmetre a mitjans de setmana. Finalment, en quant al vent, es mantindrà feble de component sud amb cops d'entre 10 i 20 km per hora.